La dedicatòria del poble de Barxeta en homenatge a Pep Quimero Botifarra, guardó Joan Penxa. Ara, per acompanyar-nos, Rafa Pastor ha fet possible que Matías Milieta estigués avui també, en homenatge a Pellicer i a Botifarra. Això no ho sabia jo, Això ha sigut un embiscat que han fet la gentaló esta. Bueno, però la veritat és que m'ompli de plena satisfacció estar al poble de Barxeta i... jo què sé, jo no sé què dir. Jo sé cantar, no sé parlar. Moltíssimes gràcies. És un plaer. Algú, Mariela de Calvo. Gràcies, Barxeta.